Està vostè sintonitzant una de les emissores municipals valencianes. Ben trobat I gràcies per escollir-nos. Así comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió I de introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia de vespre, amigues, amics, I benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials perquè així ho són els nostres convidats I una setmana més vos hem portat a un convidat en molt de trellat. Bé, doncs jo sóc Gabriel Pareja Llorenç, sóc d'Alcoi, la meva professió és actor de doblatge, encara que sóc enòleg, no? Però vaig començar en aquesta professió l'any 90. Sóc de l'any 64, o sigui, que de juliol, o sigui, que ara el juliol 60 anys. Molt bé. Bueno, Gavi, moltíssimes gràcies per haver respost a la nostra crida I per la teva amabilitat rebent-nos. Has donat una data, 1990, concretament gener de l'any 1990, sí. I també has comentat d'una vessant poc coneguda teva, que és la d'enòleg, no? Sí. Com es passa d'una cosa a l'altra? Com es passa d'una cosa a l'altra? Pues, eixe tren que passa en la vida I que el pilles o no el pilles, no? Va ser una cosa, casualitat. Anant a prendre cafè a un amic allí a Tabalet, entonces, Tabalet Estudis, I ell tenia que fer la prova en uns quants més, I bé, jo vaig fer la prova de rebot, una història ahí de que sí, que no, que tal, que qual, que tal, igual, I bueno, I va ser quan me van cridar a Sevilla, perquè jo estava de nòleg en tota aquella zona, Extremadura I Andalusia, I va ser quan me van cridar fent-me l'oferta de contractar-me en l'estudi. Sempre s'ha dit que només hi havia un actor de veu que estiguera contratat fixe, efectivament. Era en Tabalet I era el gran Juli Mira. Efectivament, el gran Juli Mira. I des d'aquest moment, fins l'any... Va estar molt poc. Fins l'any 91, que vaig entrar en Televisió Valenciana a ser el presentador d'informatius fins al 96, fins eix any I pico vaig estar contractat fixe en Tabalet Estudis. Això suposo que naixeria perquè, clar, si t'havies de deixar Sevilla era una manera de... Clar, quan em van fer la prova em van demanar el telèfon I tal, I vaig dir, mira, vindré a fer quatre takes, òbviament, que quan comences no pots fer més, no? Des de Sevilla, pues, clar, doncs, era un poc complicat, no? I va ser quan es veu que va entrar mal, diu, bueno, pues, el contractem inicialment 6 mesos, si funciona bé, I si no funciona, pues, hem perdut tots, no? I això va ser la gran aventura per part de Tabalet. Sempre estaré agraït, no? Moltíssim. I la meva, també, deixar-me el que tenia I ja començar aquesta nova aventura. Digam, en aquell moment tu sí que tenies certa seguretat perquè te guardaven el lloc a Sevilla, sí. La persona que tal, sí. I després tenim la... Vas tenir deixar una oportunitat, també eixa aposta per part de Tabalet. El teu contacte en el càsting I en aquell moment era Rafa Contreras, pot ser? O directament sí, sí, no, me la va fer Rafa Contreras. I no estava Juli, era Rafa Contreras I estava Lluís Miquel, val? I de tècnica estava Maite Freitas. I bé, després me vaig assabentar que li van demanar també opinió a la tècnica I tal. I bé, bueno, jo havia fet teatre en el col·legi, no? I estava en una companyia de teatre I tal, I això pues, també va donar un poc de plus, no?, al tema. Sí, perquè, clar, és el que tu has parlat, en aquell moment estàveu creant una professió, com a mínim a València, I realment la gent estava al cas de les germanes Giner I Lluís Mi, que sí que venien de la música, després està tota la gent com Rafa Contreras, Juli Mira, que venia del teatre,
I bueno, tu també tenies aquest background de teatre, però un poc sí que és un outsider en aquest sentit, no? Perquè sí. L'enologia no... No, no, l'enologia no tenia res que veure, no? Res que veure. I com a anècdota, jo vaig tindre que muntar-li per un... per coses que té la vida, no? I jo tenia la zona sur, en l'empresa que treballava, però vaig tindre que anar a la zona nord perquè estava de baixa l'enòleg d'allí a solucionar un problema en Finisterre, unes bodegues de Finisterre, que li s'enturbiava l'embotellat. I casualment, en este senyor, en eixe bon dia que jo vaig arribar allí, estava un tal Laureano Ubiña. I me va contratar a mi, per l'empresa, i em vaig passar 9 mesos en Laureano Ubiña muntant Pazo de Bayón, que després vaig entrar en Televisió Valenciana, i jo vaig donar la notícia d'Operació Nècora i de detenció de Laureano Ubiña, i dic, ara ja me caic en l'equip. Bueno, coses que passen. Coses que passen, sí. Tornem un poquit darrere. Sí. Un poquit darrere i un poquit abans en el temps. Estem en aquest gener del 90. Fas el càsting, pel que has comentat, a finals del 89. I a 1 de gener del 90, per entendre's, és quan comença. Sí. Clar, en aquella època ja estava Canal 9 en marxa, ja teníeu pel·lícules, ja l'etapa sí. Aquella de la televisió, aquella per satèl·lit, al final feu wow, allò ja havia passat. Sí, allò havia passat, jo no ho vaig viure. I quina fou la teva primera pel·lícula? La meva primera pel·lícula com a protagonista, no? Com a protagonista. Parlem de protagonistes. Com a protagonista va ser Rocos i Freddy. Rocos i Freddy, una pel·lícula porno. I en dos companyes excepcionals, com era l'Amparo Mayor i la Marina Vinyals. I bé, ahir vaig trencar, ahir vaig desvirgar, per dir-ho d'alguna manera, no? No, millor dir. Em vaig desmallar en el primer take, perquè els takes són molt llargs, les seqüències en el porno, i ahir vaig tindre que començar a regular-me la respiració i tot això, no? Clar, de tot sempre, vull dir. Sí, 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 sí. Ahir havia que prendre en marxa, saps? I qui te va replegar del terra quan et desmalles? Juli Mira. Juli Mira me va replegar. Em va posar una bolsa a la cara perquè em vaig hiperoxigenar. Em va alçar, em va posar la mà per darrere el coll, en el muscle, i em diu, ja, xiquet, estàs bé? Jo, sí, sí, sí. Estàs bé segur? Sí. Ah, doncs ja estàs desvirgat. Ara a follar com un loco. El gran Juli Mira. Encara quedaria algun take per enregistrar en aquella pel·lícula. Eh? Encara quedava algun take per enregistrar. Era el primer. Ah, pues. Era el primer. S'ajuntava la vergonya escènica, òbviament, perquè no coneixia les dues actrius. No les coneixia. De veure-les sí, però no hi havia una relació personal. I ahir, pues, clar, entre els nervis, la vergonya escènica i que ui, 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 que no falle jo per a fotre als demés, perquè estàvem tots ahí en el faristol, pues tot s'enjuntava, no? Allò eren pel·lícules en castellà. O sigui, tu comences fent en valencià, però el primer protagonista és en castellà. Sí, és en castellà. Perquè era per a... No sé si era per a Canal Plus, crec que en aquest moment era per a Canal Plus, però també hi havia una distribuïdora per ahí. Era Azul i Negro. Azul i Negro, sí. Sí. Que estaven en Almassora, però que hem correcte. Pogut rememorar anteriorment. Sí, sí. I bé. Ahí continua el local. El local està. L'empresa sí, que porta l'estudi està tancada, sí. I vull investigar més que investigui. Bueno, però també és una manera de veure com funcionava el doblatge en aquella època. Sí, sí, sí. La indústria en València estava començant i sí que tenies ahí un coixinet que era RTVB, però els encàrrecs eren els que apareixien. Sí, sí, sí. Ahí es pillava de tot. Fins i tot es feia castellà per la Forta. El castellà també ens arribava a castellà del percentatge que ens tocava als valencians de la Forta. Clar, jo de la Forta també a mi em sembla curiós, no? Perquè nosaltres assumim com a lògic que, bueno, doncs que així en Catalunya, en País Basc i Galícia s'havia de doblar, però la Forta realment, o sigui, les autonòmiques madrilenya, Canària i Andalusa pagaven doblatges també.
Sí, clar. La forta es pagava un cànon, no? O sea, tots aportaven la forta. I la forta repartia a tots. Entonces, aleshores, en Catalunya el que feien era les doblaven en castellà i a més les doblaven en català. Nosaltres només les doblàvem en castellà. Bueno, prioritats. La majoria d'elles només en castellà. I així no ens agrada a nosaltres. Sí. Això encara continua funcionant així o...? No tinc ni idea. El que sí te puc dir és que castellà de la forta, de a punt, que sí que està en la forta, no ens arriba res. Va. I deu d'estar en la forta perquè és la federació organitzativa de les radiotelevisions autonòmiques. Estan. Bueno, també ho sabeu. Sí, sí. Val. I digue'm, és quan comença, en el teu cas, la teua trajectòria. Sempre que parlen gent del món del doblatge, sempre em diu que aquesta època, la de Amadeu Fàbrega, per entendre'ns, era l'època bona, era l'època en què se feia més doblatge. Sí, bueno, a veure, sí, però també te puc dir que, curiosament, l'època en la que més pressupost ha tingut el doblatge ha sigut la de Camps. O sigui, és curiós, però l'època que més pressupost ha tingut el doblatge ha sigut la de Camps. Que serien dibuixos en aquesta època, bàsicament? O... Se feia de tot. Bueno, també estaven els cicles, clar, estaven els cicles. Sí. Parlarem més avant del teu paper en alguns cicles. Sí, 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 estaven... hi havia molt d'animació, qual cosa estava molt bé, perquè l'animació... en aquell moment, el que passa és que l'animació era l'escola dels actors de doblatge. No? És a dir, era un poc més informal, con lo qual era una forma d'adentrar-te més en el món del doblatge. No? I a més, clar, les emissions de l'animació, òbviament, feia a futur un futur espectador i consumidor del valencià. No? De l'emissora i del valencià com a llengua. Clar. Tampoc anem per anar perdent parlants. Val, bueno, tornem a aquest primigeni Canal 9. Era un Canal 9 que només tenia que un canal, encara no existia el Punt 2. I sobretot al principi les pel·lícules eren totes en valencià. Que sí, això no, sí, això sí, jo sí. No ho recordo realment. Sí, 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 les pel·lícules eren totes en valencià. Alguna malesa s'ha fet, no? Com t'he comentat abans, en Blasqui Banyes, no? Però sí, era tot en valencià. Trobo que després va haver una època en què havia un dia, i no sé si era el dimarts o dilluns, que per la nit feia una pel·lícula subtitulada. No era doblada, però era subtitulada, en versió original. I això, estem parlant de primers 90? Això estem parlant, no, de mitjans dels 90. Val. Sí. I continuant també en aquesta època, hem parlat del teu gloriós primer protagonista en castellà, sí. En valencià, quins foren els teus primers papers forts? Home, jo recordaré sempre el meu paper fort. Fort, el Marlon Brando. Marlon Brando va ser un personatge dur de doblar, no? Encara que també estava fent jo, ja molt abans, el Paul Reiser en Boig per tu. És a dir, com a personatge, però home, com a personatge així reconegut i tal, Marlon Brando, i a més en un cicle. Després el cicle de Fred Astaire i tot això. El cicle de Marlon Brando ja és finals dels 90 o primers 2000, fins i tot, pot ser? No. Finals dels 90, perquè jo estava en... Bueno, no sé què dir-te, eh? No, jo estava fent informatius en Televisió Valenciana i això podria ser perfectament sobre el 93... 94, eh? Perquè ahir també vam tindre un lío un company i jo, Sergio Capello i jo. Ell estava en redacció
I jo estava en presentant informatius i va haver una persona aliena a informatius que va dir que nosaltres no podíem doblar perquè se'ns reconeixia la veu. Val? És curiós perquè en aquell moment ens vam canviar el nom artístic, tant Sergio Capello com jo, i esta persona, estic parlant d'abans, no que la gent no se'n vagi a altres que han sigut molt professionals, telefonava als estudis a dir, oi, estos dos quines són? Estos són nuevos, no? Oye, pues, lo hacen muy bien, lo hacen muy bien, ¿no? Se les nota sueltos. Sí, i dius, clar, eres el mateix que ens ha dit que se'ns reconeixia moltíssim i era el primer que no ens reconeixia, ¿no? Era curiós. Sí, sí. Parlant del cicle Marlon Brando, que és un cicle ben recordat, sí. Hi ha dos Marlon Brando, o ha hagut dos Marlon Brandos així en València. Un eres tu, que era el jove, i l'altre era el major, que era el gran Juli Mira. El gran Juli Mira. I hi ha un tercer, Paco Alegre. Paco Alegre crec que és el que va fer Queimada, perquè jo, és que jo era el que més pel·lícules tenia, òbviament, no? I no donava, no donava, perquè anàvem d'estudi en estudi, perquè hi havia estudis que tenien dos pel·lícules, nosaltres dos, no? O sea, era una locura, una bogeria. I aquest caos a l'hora de no repartir la mateixa sèrie de pel·lícules al mateix estudi, això era pràctica habitual o...? A veure, hi havia un registre de veus, com el que hi ha ara, i entonces, aleshores, Canal 9 sí que obligava majoritàriament, no era una norma super estricta, però sí que obligava que els actors es doblaren els mateixos que ja els havien doblat, no? Els mateixos actors de doblatge. Ara t'envia una nota com a que, en fi, este personatge l'ha hecho fulanito o fulanita, o este personatge l'han hecho estos cinco fulanos o cinco fulanas, però que tu li pots dir que... Que no ha fet un sisè, que no passa res. Que no passa res i no te diuen res. No? Uh-huh. És un poc complicat, no? Sí que porten el registre, però només porten el registre, no? Com que els dona igual, no? I entonces te pots encontrar... Home, de moment Robert De Niro només el faig jo. De moment, en a punt, no? Però igual demà n'hi ha 5 més, jo què sé, no? I no dirien res. Aleshores, bueno, pues, això és el tema en els personatges, no? Però si és pel·lícula, no hi ha problema que es repartisca en diferents estudis si els directors tenen a bé ser fidels i pillar si ja hi ha algú que ha doblat un personatge. El problema és quan t'envien una sèrie que ha passat en el Paradís de les Senyores, quan aquesta mateixa sèrie l'envien a 4 estudis. Clar, el d'eficàcia ja és... Perquè sí que pots controlar els protagonistes, però els coprotagonistes ja no els controles. I pot haver secundaris, diguem, que són importants en un, sí, sí. En un moment concret d'aquesta sí, sí. Sèrie. I... Sí, sí. Sí, sí. Precisament, aquí entrat hem compartit un personatge, no? Jo crec que aquestes coses són les que, per al treballador com nosaltres, no? Per als artistes, és que te lleven un poc, uf, te desunflen una mica, no? Aquest espín, no? De fer les coses bé, no? Encara que no deixem mai d'intentar fer el millor possible, no? Però dius, hòstia, qui hauria de preocupar-se no se preocupa, no? No? Clar, dius, fer les coses bé crec que costa menys que fer-les malament. No? Si tens unes normes, tens una guia, un camí a seguir, una ruta programada, desviar-te, i vol dir, el viatge te se fa més farragós, no? I més complicat i tardes més en arribar al lloc, no? Que tenies previst.
No ho sé. Abans parlàvem d'animació, no és el camp on tu has fet pels teus personatges, però sí que has tingut experiències. Una de les sèries que me comentaves era una raboseta... Sí, no, Silvan... jo he estat en Silvan, he estat en les Tortugues Ninja, jo hi feia el Vernon. Això va ser una de les meves primeres sèries. La Granja d'Orson, jo feia el porc. En Bola de Drac, a algú li vaig enviar un tros que jo tenia, que em va dir, sí, eres el cap d'uns dimonis, no sé què. I, hòstia, no sabia com era, no? Perquè en aquell moment jo anava un poc, eren els meus inicis i anava, pràcticament no sabies el que estaves doblant. Clar, has comentat Tortugues Ninja, Tortugues Ninja era tabalet, en el moment en què t'agafen, és l'any 90, té tota la lògica, però Bola de Drac ja és per Tegas. Sí, sí. I Orson també seria tabalet perquè estava Lluís Mi, era la sèrie correcte, de Garfield. De Garfield, estava Lluís Mi de Garfield. Sí, però ja en aquesta època, ja quan ja vinis de tabalet, és perquè ja estic en Televisió Valenciana, perquè mentre estava jo en tabalet contractat no podia anar a cap estudi. Ja que parles de la Televisió Valenciana, parlem també de la teua vessant en informatius, i no només en informatius, tant a la Valenciana com a l'Espanyola, a l'Espanyola, les dues televisions públiques. Sí. Bueno, i una tercera, Hispavisió. Sí, bueno, això també era pública, també. Primer va ser Hispavisió, quan jo vaig deixar Canal 9, bueno, quan vaig deixar Canal 9, quan es va acabar el contracte en Canal 9, perquè va canviar el govern, i tal, pues... Disculpa que t'interrompa, quan canvia el govern s'acaben els contractes? no, saps el que passa? Mira, quan... jo no ho he entès mai, no? Jo no ho he entès mai, i espero que si la gent és professional i consideren que és professional els que estan ara, doncs no canviaran, no? Però quan, de normal, quan canviava un govern, en totes les televisions, en aquell moment, les cares públiques, sobretot dels informatius, pum, canviaven, no? Era com si jo que estava donant les notícies, fora del partit que estava governant en aquell moment. I bueno, tu ni tens ni idea, les meves idees, la meva funció així és transmetre unes notícies que me doneu, no? I de la forma que me la doneu. És com el treballador d'una empresa automobilística, com Ford, que està apretant uns tornillos i... De la manera que li han dit cada vegada. Efectivament, no? Entonces, canvia el director, canvia el tio que apreta els tornillos, no? No li encontrava ja massa lògica, però bueno, ells era el modus operandi. Entonces, era com renovar, no?, la cara de... Vist en perspectiva que no t'hagin tocat, o sea, que no t'hagin tocat tocar els tornillos a conforme dient eixos directors, és bo o rei? Mira, al final, tots, no hi ha una independència de la informació, per molt que se vulga dir, no hi ha una independència, perquè hi ha un que mana, no? És a dir, si jo sóc home de la neteja i entro en ta casa, tu em diràs com tinc que netejar-la. Això no vol dir que jo ho faci mal, ni que el que tu em dius estiga mal. Però tu em donaràs uns productes en els que vols que jo faci la neteja. Però és que a més jo aniré a una altra casa a netejar i hi haurà un altre amo que em dirà, un propietari d'aquesta vivenda, que em dirà, no, així vull que, per a netejar els cristals, vull que gastes, no sé, aigua mineral en gas. Doncs jo, aigua mineral en gas, no? És a dir, no hi ha una... no pot haver-la. És impossible. És impossible. Però ni en televisió, ni en la premsa escrita, ni en la premsa de ràdio, res. És impossible. Si vols tindre una mena idea de lo que passa, pues tens que pillar un ventall de dos o tres o posats ells mateixos, no? I dir, bueno, pues d'ací trac la meva conclusió. Però saps al final que les veritats no se saben mai.
i anem a buscar alguna veritat, alguna certesa. Arriba l'any 95, tu votes de RTVB 96. I vas a Hispavisión. Sí. Que era aquella primeríssima televisió espanyola, sí, internacional. Efectivament, en la que tenia 18 milions d'audiència. Ojo. Clar, es feia a la una de la matinada, perquè allí era ara prime time, en tot el continent americà. Allò va ser una bogeria. Clar, allí es viu, la televisió es viu de forma molt diferent d'ací, no? A mi m'has vingut cartes de Miami, de tot, quasi tots els estats, Florida i tal, no? De habla hispana, no? Què diuen? Moltes coses, no? Home, totes agradables perquè t'envien la carta, no? Era un altre món, no? I dius, hòstia, això com és, no? I de cop a sobte saps que tens 18 milions d'audiència, no? I que es feia des d'ací, des de València. Estava bé, era collonant. Això ho heu comentat a algun convidat, que és un poc com la pedrea de la loteria, no? Per el motiu que fora, Hispavisión acaba sent València. Sí, no, perquè entonces el director este, com es deia, era valencià? Arnau? No, era valencià. El director de televisió espanyola era valencià. I Candau, era valencià. I entonces va apostar per l'autonòmica valenciana, la territorial de València, fer Hispavisió. Encara que jo els caps d'Hispavisió els tenia a Madrid. O sigui, així s'enviava la senyal a Madrid i Madrid tirava cap allà. Fins que als dos anys se va passar a Canal Temàtic i, clar, l'informatiu fa el cap. També és curiós no carregar els seus informatius en 18 milions d'audiència. Sí. Decisions polítiques que... Òbviament. Ja. Òbviament, no? Òbviament. És a dir, va canviar la direcció de televisió i ahí se fue todo. No? Aquestes coses són les que passen. No? Sí, no, però és curiós. 18 milions d'audiència, sí, sí. I també és curiós una televisió feta en Espanya, o en aquest cas en València, que tinguera tanta audiència també a Latinoamèrica. Sí. Clar, que pillava tot el continent, eh? Sí, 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 no, però vull dir, encara així... De veritat que no eren notícies locals d'ací, eren notícies... Sí, sí, no, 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 no. Sí, eren notícies... notícies havia d'Espanya, és dir, era portar la cultura d'Espanya allà, però també havien, el 50% era internacional, i moltes d'allí també. O sigui, havia era un informatiu prou, molt casolà, per dir-ho d'alguna forma, no? El plató i tal, igual, però de molta repercussió, sí, sí. I després d'aquests dos anys ja passes tu a Aitana. Clar, acabo això i a mi me passen a Aitana. Bueno, estan en Hispavisió, quan hi havia alguna falta en o baixa en Aitana, pues me pillaven a mi i jo cobria aquest espai, no? Sí, es va fer fins i tot l'informe setmanal d'Aitana i fins i tot vam doblar alguna sèrie que altra en valencià per a la territorial valenciana. Estaves parlant de la regenta, era? Sí. Allò també fou un encàrrec del director de l'època? Sí, sí, del director d'ací, que després va ser director de Canal 9, després de Carrascosa. Va decidir que doblava la sèrie de la regenta? Va dir que volia València. I va pillar la regenta i la va doblar. Clar, la regenta com els drets se la tenia a Televisió Espanyola. Els drets en Nevaes? Clar. Sí, sí. En diners de la territorial valenciana. Sí, sí. Una iniciativa que no ha tingut molta intimitat, val a dir, o molta, almenys, no? No, perquè ell se'n va anar, va passar d'ahir a Canal 9 i entonces
allò es va perdre. Perquè clar, la gent sí que recorda, no?, el principi d'Aitana, el principi aquella sèrie de l'Aldea de la Brolla o alguna altra, però una volta s'ha obrit ja que no deixen de doblar dibuixos, i etcètera, etcètera. Sí, sí. Cosa que a Catalunya sí que no fan, a Catalunya sí que tenen una emissió pròpia prou potent. Sí, sí. Així no. Bueno, i a més ara ja ho han integrat, antes estàvem ahir en Paterna, i ara Televisió Espanyola crec que està integrada ahir en Apunt. Jo sé que hi havia gent d'Ensió, no sé jo si al final s'ha fet la... Sí, jo crec que allí, crec que no estan, crec que no estan. Bé, suposa que cal tindre sort amb el director i la sensibilitat del director a l'hora de fer certes coses, no? Perquè a voltes que alguns projectes apareguen és pràcticament una loteria. Sí, jo me'n recordo que quan l'impàs este que va haver de Fabregat a Carrascosa. A Carrascosa va haver un director de cinema valencià. No me'n recordo ara com li diuen, este. Però... volia fer molta cosa i ens hi davant de Carrascosa. Que val d'estar a passar. És el que passa, no? Sí, però després pensem que a punt reflotaria com Canal 9 i veient pel retrovisor les mancances que tenia, no? És a dir, els defectes que tenia, doncs anem a corregir-los, no? No sé què dir-te, no? No sé què dir-te. Jo estic a cert punt, no puc parlar, no? O sigui que... No ho sé. Crec que s'ha perdut una oportunitat enorme. Sí. Crec que s'ha perdut una oportunitat enorme de tornar a tindre l'oportunitat de consolidar una televisió autonòmica com toca, no? És el que diuen dels dibuixos, és un espai que es crea. Sí. I és important. Sí. El que passa és que els dibuixos han tingut una història, eh? Els dibuixos majoritàriament els estudis no volien fer dibuixos. I això per què? Vale. Per què? Perquè el concepte del repartiment dels preus ja no es fan en relació a la producció que es feia abans. I els dibuixos tenen més veuetes que en una pel·lícula. Clar, i tenen menys takes i molts capítols, moltes convocatòries. Entonces anem encara en un conveni que jo el trobo que és arcaic i kafkiano, que en la era digital estem encara pensant en convocatòries, no? Igual me mata algú, però és el que jo pense, no? És a dir, clar, tu com a empresari, tu cobres per minuts, no cobres per una producció determinada on apareixen molts ninots, no? I en els que tens molts capítols. Jo vaig un dia, te faig 12 capítols, a 20 takes per capítol, i m'enduc, i l'estudi m'ha de pagar els takes més convocatòria per capítol. No deixen els números. No deixen els números per a l'estudi. Ni de conya. Ni de conya. Clar, nosaltres tenim que anar a un conveni que tenim. És 2 i 2, 4, vale? Però clar, tu com a empresari dius, si me puedes no dar dibujos, pues te lo agradezco porque si no me arruinas. Clar, entonces, eixa és la primera raó, o pot ser una de les raons, per les quals els dibuixos no han tingut massa. Val a dir que ara mateix estem en el període de la història de la televisió pública valenciana on més dibuixos estan fent. L'excusa és que la gent ja no consumeix, la gent jove. Clar. No consumeix televisió tradicional, però ni per internet ni per televisió s'estan emetent dibuixos. I això podria ser una de les explicacions? Anem a veure. Jo és que hi ha coses que no entenc.
És a dir, si poden emetre el que tenien. Ja ho estan fent, el Doraemon que s'està emetent és doblat de Canal 9. No s'ha doblat cap episodi. No, clar. És a dir, per què no han fet això? És a dir, per això que pot ser una de les raons per les que no s'han fet nous. Però... Videoteca? Arxiu? És intens. És intens. Home, i jo, per exemple, sí que he fet el gato con botes, no? El gato amb botes. He fet el gat. Vale, molt bé. De Dreamworks. Hòstia, el passaven a les 6 i mitja o a les 7 del matí. I és una sèrie bona, eh? Sí. Vull dir, és actual, és el que demanda... No estem demanant la pel·lícula dels anys 70. Claro, a les 6 i mitja, 7 del matí? En sèrio? Bé, almenys l'emetien, ara ja no emeten. Ja, però... A les 7 del matí? No ho sé. No ho sé, no? No acabo d'entendre el... Com tampoc entenc que facis una sèrie com, per exemple, les que estan passant ara, van a començar la setmana passada o fa dues setmanes, la de El mundo en llamas, El mundo en flames, no sé, que és boníssima. Si passen dos capítols seguits, però és 10:30 de la nit. Però a la 1:30 o a la 1 te tenen una pel·lícula. Hi ha coses pitjors, eh? Ha hagut sèries que si tenien 5 episodis han emetit 5 episodis seguits. Sí. S'han carregat moltes sèries perquè les sèries d'apunt són molt bones, eh? Sí. La majoria són prime time de la RAI, sí, aquesta que t'he dit jo és de la BBC. I que està molt ben feta. I cap a sobte dius, hòstia, no ho sé, no? Dius, anem a veure, si tu m'estàs passant, no sé, a les 4 de la matinada, un programa de cuina que s'ha emès per la Prà anteriorment, jo ho entenc. Però m'està passant una pel·lícula que ha costat uns diners. A les 12 i mitja o a la 1 de la matinada, no? No? I després una altra, no? És a dir, tu saps que abans no teníem tants problemes, però en apunt sí que hem tingut problemes de llengua, no? Primer que s'han canviat moltíssimes coses de lo que era obert, més tancat, el que és tancat és obert, s'escriu obert però es diu tancat. En fi, aquestes coses que l'aplicació està del DNV la tenim a mà, no? És la Bíblia, no? Però després veus algun personatge o presentador o presentadora que t'està parlant un valencià de Marxuquera i dius, no, a mi me tornes una pel·lícula perquè és... La S és dudosa. No està molt oberta. I després escoltes coses que dius, això és de veres. No sé si vos passa, no? Però... Jo no dic res perquè a mi mai ningú se m'ha queixat de que obliga o tanque vocals, però... No, anem a veure. No, jo no dic res. Anem a veure. A veure, punt 1. Jo no parlo del mateix valencià en el carrer que quan estic doblant. Uh-huh. O que quan estic en un micròfon de ràdio. O quan no. Jo entenc que el castellà diu pescar. Perfecte, però si estàs en un mitjà de comunicació deus de dir pescar. Uh-huh. No hi ha més. En benefici de la llengua, no? Clar, si tu me poses totes aquestes traves
I després, la resta. A la búfala mandanga. Pues clar, i gent que ha cobrat una pasta. Gent que ha cobrat una pasta i no sabia on tenia el valencià. No vull dir noms, però hem tingut presentadors de Vesprada, Prime Time, que diu, sí, sí, serà de València, però... Televisió i ràdio, eh? Clar. Dius, no ho sé, no, no... I aquí diu que és racisme, acusar, o sea, queixar-se de la qualitat de la llengua. Que, el què? Què és què? Hi ha gent que diu que si és racisme o classisme, queixar-se de la qualitat de la llengua. No, no, jo crec que... independentment, a mi m'agrada o no m'agrada, és dir, una normativa, jo la tinc que complir. No? És dir, no sé, és que jo crec que a ningú li s'ocorri anar a una boda en xàndal. No? Jo no soc de trajes jaqueta. Però jo si tinc que anar a un esdeveniment, no vaig en xàndal. No? I si vaig a un sopar amb els amics, no informar, sinó un sopar que és un imital, que quedem un dissabte per la nit, home, no vaig en xàndal. Però no vaig ni jo, ni eixe que diu que és classisme i tal, lo de la llengua, no? És a dir, jo crec que hi ha coses que tenen el seu moment, no? És a dir, si jo estiguera així, reprenent algú, en el sopar, no? Dir, no, no, que això és el sopar, això és tancat, home, a mi anar a fer la mà, no? A cagar-la, no sé qui. Però tens que saber on estàs i en quin moment estàs, no? Perquè si jo pille el diccionari de la Real Academia Española, no me posarà pescado, no? Posa pescado. Sí, sí. Independentment que jo t'escriga un correu electrònic a tu, no? Esta noche tenemos pescado. I no passa res, no? Els dos terminis, no? Hem dit a prou, tot i que trobo que és una reflexió interessant, no? La de la qualitat de la llengua de la gent als mitjans. Tornem arrere als 90. Tu has estat en Informatius Hispavisión, has estat en RTVB, en RTVB abans i en Televisió Espanyola posteriorment. I després hi ha una última etapa, aquella ja no era informatius, era entreteniment. Era ràdio, en Punt Ràdio. O en Canal 9 Ràdio. En Carles Sánchez, el meu bon amic Carles Sánchez, que es va conèixer allí, i va ser una... La veritat és que va ser una bomba. Va ser una... Explica com naix aquest programa, perquè la història és prou divertida. espera que no m'escolte el director d'aquell moment, Anacleto. A mi me criden per a fer les freqüències, no? De la ràdio en tota la comunitat valenciana. Total, que vaig allí, me presenta el director, no, soy Anacleto, era estremeny. Soy Anacleto, tal, venga, amigo, perquè parlava així, no? Total, que parlant, havia caigut el programa de Amàlia Garrigós, ja feia uns mesos, i ahí posàvem música, no sé què. Estem parlant de l'any 99? Estem parlant de l'any 99, correcte. Principis del 99. Total, és que... me senten al despatx, bueno, tal, no sé què. Oye, que si hay alguna rectificación, te llamamos, vienes, la haces, tal, no hay problema, tal. Cabrera, yo estoy aquí contento ahí con esta televisión, con esta radio y tal. No tengo un problema de 1 a 3 de la madrugada, que no sé qué hacer. Y yo me tiro a la piscina y digo, pues yo tengo un programa que le va al pelo a esa hora. Sí. Y realmente no tenía res, va a ser un comentario, ¿no? Pues tenemos que hablar, amigos, tenemos que hablar. Ahora es que tengo una reunión, pero hablamos de esto. Y si hay alguna rectificación te llamo, no hay problema. Taca, a 2 días me suena el teléfono, radio no. Un momentito que Anacleto quiere hablar contigo. ¡Ego! Y ya está, una rectificación. Digo, que estaba yo dándole vueltas a eso que me dijiste del programa este que me dijiste que tenías para... ¿cuándo puedes venir y hablamos del tema? Y yo digo, hostia, nada más con Durín.
I dic, pues... Saps que em duim Pelmestalla? Pelmestalla. Al costat de la Pelmestalla. Sí, sí, Pelmestalla, perquè jo vaig pensar, bueno, i ara pega la volta i faig la rectificació en un plis. I dic, pues mira, lo tengo esbozado. No tenia res. Lo tengo esbozado y tengo esta semana complicada, pero la semana que viene, de un lunes. Pues lunes nos reunimos y almorzamos juntos. Venga, va, vale. I vaig sense un foli, perquè no havia tingut temps més que de pensar. Y me acuerdo de allí, me asento y digo, es un programa de juego, de preguntas, adivinanzas, esto. Es un programa que me cubra hasta junio, que después ya viene la programación de verano y tal. Bueno. Y 2 años va a quedar, no van tindre vacances. Un programa de jocs. De jocs. A juguem... la una de la matinada. Sí, sí, de 1 a 3, als caps, als encreuats, al mastermind, que és el camp dels codis de colors. Adivinalles, problemes, hi havia gent que telefonava i te dia tinc un problema de matemàtiques que no sé com fer-lo, entonces telefonava un i donava la resposta, o que posava un problema d'estos de misteri i telefonaven. En aquell moment vam ser els pioners, perquè va caure el sistema informàtic en què ens ho enviaren per SMS, que la gent pagava els SMS. I jo tenia un Nokia, no me'n recordo quin era, el llarg que obries el i tenia... El 3310 obria. No. Era un Nokia que era llarg i s'obria i era un mini ordenador. I jo vaig comprar una targeta exclusivament per al programa. Espectacular. Juguem pel correu electrònic, per missatges i per telèfon. Quan arribàvem teníem, no sé, moltíssims, i està registrat en articles de que vam batre el rècord d'audiència d'una a tres de la matinada de tota la història de Ràdio Nou fins a aquest moment. No has dit el nom del programa encara? El Jugant. Era Jugant a la llum de la lluna. Perquè Amàlia Garrigós tenia un programa que es deia no sé què, A la llum de la lluna. I vam dir, pues el Jugant a la llum de la lluna. I hi havia gent que... Hi havia una xica que ens telefonava del racó d'Ademús. I ella participava en castellà. Hi havia gent que participava en castellà. Nosaltres dèiem, sí, sí, tu parla, que no hi ha cap problema. Tu no, ens entens? Sí, perfecte. Pues au, nosaltres en valencià, tu en castellà, cap problema. I un dia agafem el telèfon. Sabeu qui sóc? Perquè coneixem a molta gent. Sóc fulanita de tal. Hòstia, va del racó d'Ademús. Es va marcar el repte de a dependre el valencià per a participar del valencià. Ojo. És emocionant. Has comentat diverses coses, no? Vull dir, el teu bon amic Sanchis el vas conèixer, vull dir, no sabies ni qui era, suposa que te'l col·locaria. Sí, sí, no, perquè em va demanar este, em va dir, què vols? Pues un tècnic, un ordinador, un tal, i igual. I entonces vaig quedar un dia allí, em va presentar el tècnic, que en aquest moment era locutor, tècnic i locutor d'una emissió musical, un espai musical. I ell em va confessar després, diu, oh, jo esperava un tio de la tele i tal, i, bueno, en fi, en tot el pum-pum, no?, de tal, i als 10 o 15 minuts d'estar parlant i veure com anàvem a fer el programa, tal i qual, jo li vaig dir, Carles, tio, per què no fem els dos? Perquè des del segon minut estem descoordinant més. Dic, hòstia, pues, això funciona, no? I jo li vaig dir, tio, per què no fem els dos? Tu ho creus? Sí, sí. En sèrio? Estàvem flipant, no? Dic, sí, clar. I un programa que anava a morir en juny va durar 2 anys i al final va durar 2 anys i els el van carregar més que res perquè en aquell moment van contractar a un personatge per a fer els matins de Ràdio Nou que costava una pasta, perquè a més els col·laboradors també venien d'un altre programa de la tele, costava una pasta.
i un programa que fem dos i mig aficionats d'un a tres de la matinada que no costava més que el meu sou, perquè la resta era de la ràdio. Teníem... Carles era el tècnic i la resta és... Clar, el tècnic d'allí era el tècnic d'allí. I era... Pues imagina't, clar, havia que... Políticament havia que carregar-se aquest programa que no costava diners i d'una a tres de la matinada tenia més audiència que en tot el dia Radio 9, no? O sigui, era increïble. En fi, coses que passen i que seguiran passant, sempre. Clar, no? El carregar-se no és una decisió de pàtem, no? Sí, sí, bueno, això va ser molt, molt senzill. No? Un dia ens va sentar el director i va... Eta, i de puta madre, tío, tíame, el EGM i tal, no sé què. I jo vaig dir, ja, i dic, però mira, l'ordenador portàtil és meu. La documentació, els llibres són meus, la línia telefònica és meua, la dels missatges. Caldria que la ràdio assumirà aquest cos, no? A mi no me jodáis porque yo esto mañana lo corto, salgo dos días en la prensa y como no contesto, esto se olvida. Y me recordo que lo iba a decir. Y porque me dijo, tú tendrías que estar aquí sentado donde estoy yo, al frente de todo esto, ¿no? Y de aguantar, ¿sabes? Y tal, y yo le voy a decir, sí, la diferencia es que yo no estaría. Si tengo que asumir que soy un mandado, pero dirigiendo una empresa, pues posiblemente yo no estaría en ese sillón. Y ese va a ser el detonante. Claro. Yo es que pienso en la llengua y tengo un poco. Però, no sé, ni, a veure, ni me sento orgullós, però tampoc me sento responsable, vull dir, cada un és com és i... I digueu que un dia la gent cridava al programa i... Sí, sí, jo li ho vaig preguntar a Carles Sánchez, dient, com és possible? No, és que no funciona la línia, és que no sé què, està bloquejada. I el tècnic de això va dir, no, és que despenja. Perquè, a més, després, a nosaltres, per correu electrònic i per via SMS... Sí que arribaven. Sí que arribaven. I ens diuen, oye, es que no... se nos cuelga el teléfono. ¿Pasa algo? Pues sí que pasaba. Pues sí que pasaba, clar. Ai, bueno, històries de... Sí, sí. Sí, sí. La veritat és que ja estem xuplant el temps. Però bueno, és que clar, podríem estar hores contant sí. Podríem estar hores contant anècdotes. I jo quasi ja... Doncs bé, realment sí que hem repassat tot, no? Perquè vull dir, a veure, queda parlar del tancament, però tampoc no anem ara. Sí, no, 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 fer sang no, per què? Jo ja vaig tindre prou sang. Molts van tindre molta sang. Sí. Però sí. Bé, el tema del tancament el deixem pendent. El deixem de pendent, manera sí. Més o menys conscient. I sí, sí. Ja... Sí, ja, sí. Ja hi ha molt gent que sí que l'ha contat i la biblioteca també està ahí per, sí, sí. Sí, per fer recompte. A mi m'han cridat aquesta nit. Recompte de baixes i de danys. Aquesta nit me van cridar. No vaig voler anar. Perquè si vaig me tanquen la presó. No anem a fer ara que te claven la presó. No, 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 però perquè haguera dit per a A i per a B. O sigui, per a A és de fora i per a B, molts dels que estaven allí indignats, que són els que van aplaudir sí. El primer ERE que van fer els que estaven treballant. Cuidao. Entonces, aquella altra persona, perquè m'hagueren matat la meitat dels que estaven allí plorant, m'hagueren matat. Ja no dic més. Com diu el refrán castellà, buen entendedor, poques paraules bastant. Bastant, exactament. Gavi, ha sigut un plaer estar descoberta, no? Perquè realment és un conegut en persona, sí. O sigui que un plaer. I... El plaer ha sigut enormement meu també, en sèrio, de veres. És un plaer compartir temps en gent que es preocupa més dels que es deurien de preocupar. I amb un entendedor, poca paraula.
bastant, no? Moltíssimes gràcies i una abraçada a tots.